La solució d'una equació de primer grau és aquell valor que al substituir la x per aquest número, l'equació es compleix. Si provem, per exemple, x igual a 7 i substituïm, tindríem 1 més 7 és igual a 8. Per tant, veiem que l'equació es compleix. Podríem dir, per tant, que el 7 és una solució de la nostra equació. Per qualsevol altre valor, com per exemple el 5, si substituïm tindríem 1 més 5, això valdria 6. Per tant, és diferent de 8. És a dir, l'equació no es compleix. Per tant, el 5 no és una solució de l'equació. En aquest exemple tenim una altra equació de primer grau, 2x més 5 igual a 11. L'equació presenta un equilibri entre el costat esquerre del signe igual i el costat dret. Resoldre l'equació voldrà dir deixar la x tota sola, aïllar-la, per trobar el valor que faci que l'equació es compleixi. Veiem que al costat esquerre tenim un més 5, que el volem eliminar. Per fer-ho, el que podem fer és restar-li el mateix valor, menys 5. Així tindríem més 5 menys 5 igual a 0 i desapareixeria. Però si ho fem d'aquesta manera, la igualtat es trenca a l'equilibri. Si restem menys 5 al costat esquerre, hem de fer la mateixa operació al costat dret. D'aquesta manera mantenim l'equilibri de l'equació. Si ho fem, tenim més 5 menys 5 al costat esquerre, és a dir, desaparèixer, ens queda només 2x, i al costat dret tenim 11 menys 5, fem l'operació que ens dona 6. I hem mantingut l'equilibri de l'equació. Ara el que veiem és que tenim aquest 2 que multiplica la x, que el volem eliminar per deixar la x tota sola. Per fer-ho podem dividir per 2. D'aquesta manera 2 entre 2 quedarà 1 i ens quedarà la x tota sola aïllada. Però si ho fem d'aquesta manera tornem a trencar l'equilibri de l'equació. Si dividim per 2 al costat esquerre, hem de fer la mateixa operació al costat dret. I l'equilibri es manté. 2 entre 2 és 1, la x ja ens queda sola, i a la part dreta tenim 6 dividit entre 2, és a dir, 3. Podem dir ja, per tant, que x igual a 3 és la solució de la nostra equació. Només ens caldria ara comprovar que realment el valor sigui vàlid. Agafem l'equació original i substituïm el valor obtingut, x igual a 3. 2 per 3 més 5. És una petita operació combinada, primer hem de fer la multiplicació. 2 per 3, 6, i finalment sumar-li 5. 6 més 5 igual a 11. I veiem que l'equació sí que es compleix. Per tant, podem dir que x igual a 3 és la solució de la nostra equació.